Amb motiu del 20è aniversari de la revista local, l'Associació Cultural Xarcavins encomana un mural. Talment com si fos una revista oberta, ens mostra escenes de la vida verdunina. Reconeixem imatges de les caramelles, amb el portador de la cistella anant a plegar al balcó, del cicle de concerts de Calprim i també una escena de la tradicional festa de la verema i el vi de Verdú. A l'altra pàgina hi veiem la trobada de puntaires, uns personatges abillats de manera peculiar, fent referència als silergets, que van habitar el poblat ibert dels Estincleis, un sello negre, uns sardanistes ballant la Santa Espina. A la part inferior, els gegants de Verdú, acompanyats dels grallers. A la cantonada, dos jugadors de futbol recordant l'equip local, a l'any del seu centenari de fundació, 1920-2020. De manera més discreta, hi trobem la referència a l'agrupament escolta i guia marinada, amb el folar de tonalitats blaves i la referència a la vinya. Al mural també hi trobem una referència a la secció Verdú al punt, on s'hi recollia tota l'actualitat verdunina i que Josep Maria Castelló va dirigir des dels seus inicis.